Barry Book. Yo me tenemos agua, ajá. Mismo sentimiento. Crush barra Liar. Ni bien manaso tu va. Ai. Molt bé, de moment això és un càsting per conèixer-nos, per fer barri i perquè us anem explicant a poc durant tot el dia d'avui què és aquest procés de Barry Book. Per tant, podeu fer una passa endavant per començar? Molt bé, sí que esteu una miqueta més juntetes. Molt bé. Podeu fer una altra passa endavant? Sí, otra passa. Muy bien, así, Yolanda, apriétate un poquitito. Ai, que bien. Estem aquí, al barri del Carmel i al Bocanord, participant al Barry Book. I us vull explicar un secret, perquè sempre ho donen en compte, perquè sempre, pel que m'han explicat aquests dos companys, quan estaven al Barry Book, hi havia algú que la podia parar i que no us agafessin. Vale? La pares. Una noia i una noia baixant de la font del gat. Una noia i un soldat. Pregunteu-li com es diu Marieta, Marieta. Pregunteu-li com es diu Marieta de l'Olviu. Baixant de la font del gat. Una noia baixant de la font del gat. Una noia i un soldat. Pregunteu-li com es diu. Bé, ai, ens inventem normes. Quan no ens diuen com hem de fer les coses, les podem fer nosaltres. Aquest projecte està fet perquè el feu vosaltres. Perquè us el munteu vosaltres, però no se us dirigeixi tota l'estona, sinó que aneu pensant què voleu fer com a joves, com voleu participar, com voleu fer el vostre grup. 1, 2 i 3! I una gallina xicatica, mica que m'acurti ballarica, va tenir 6 tic, mica m'acurti ballaric. Si la gallina no hagués estat xicatica... És un continu treball d'anar-se exposant a jugar davant dels companys i companyes, i veieu que no passa res quan estem davant dels altres. I si ens equivoquem, no passa res. Perquè els altres no ho saben moltes vegades què és el que volem dir i ens podem equivocar. La vergonya segueix existint, la qüestió és que la podem treballar. Fer-la fora no podem. És com la por. Quantes vegades ens han dit no tinguem por? I tenim por? Jo també en tinc. Barry Book. Yo me tenemos agua. Pues ho fareu vosaltres, només vosaltres. Vosaltres tocareu les càmeres, vosaltres donareu la idea i vosaltres gravareu. I vosaltres ficareu com a actors. I que es aneu familiaritzant amb tots aquests, tant càmeres, com guions, com ordinadors, com programes d'edició. M'agrada ballar. M'agrada el Facebook. Tinc molta gana. M'agrada la música. Ser jove és ser lliure. Está en la flor de la vida. Ser diferent. Ballar mambo. Estás muy alegre. No tenir por. Què és el que podríem fer aquí a la televisió? Aprendre a expressar-nos. Ser un mateix. Cantar. Ser una pinya. Perdre la vergonya. Parlar de coses interessants. Que solo si te adaptas a esta nuestra era, te aseguro que es así, también lo va a hacer ella. Me gustaría enseñar la atención en mi barrio. I parlaria dels estereotips que hi ha en general homes i dones. Mis aficiones, lo que me gustaría hacer, bailar, salir con los amigos y etc. Conèixer el barri i les coses que fem els joves avui en dia. Ensenyar al món que no tot és una persona que es veu, sinó que darrere hi ha un qui ets tu realment. Sobre la música, sobre cantar. Doncs que m'agrada ballar. Perquè em sento bé ballant i disfrutant de la música. El que explicaria en un programa seria coses que ens poguessin interessar a nosaltres. Que expliquessin tot el que ens agradaria que ens expliquessin, que mai ens expliquen. Diversitat és realitat, diversitat és realitat. Viure lliure amb tothom, conviure, viure lliure amb tothom. Aquesta convocatòria té la paraula càsting per atreure a més joves, però aquí tots teniu cabuda en aquest projecte de Barry Book. El que farem durant tot el temps que duri el projecte és precisament agafar les vostres idees, tot això que vosaltres vulgueu expressar, Barry Book és una finestra perquè ho podeu fer. Avui heu demostrat que sou molt genials, avui que teniu molt de talent, que teniu moltes coses per dir. Gent de tot arreu del món, compartint un estil de vida en tarima en un micròfon. 1, 2, 3, Barry Book! I pels que no sàpiguen, diversitat és realitat. Viure lliure amb tothom, conviure, diversitat és realitat. Viure lliure amb tothom, conviure, diversitat.
Benvinguts i benvingudes a aquest món divers on la igualtat i el respecte a la diferència ha de formar part de la realitat.